Is it too late now to say sorry? You watch me beat it till I can't breathe. You used to call me on my cell phone, late night when you need my love. Call me on my cell phone, late night when you need my love. Bang my head against the wall, going bang light-headed. Now I know I will not fall. I will rise above it all. Sex, give it to me. Molt bon dia a tots! Benvinguts al nostre espai setmanal Som Gent. Estem molt contentes de poder compartir aquest programa tan especial avui amb vosaltres. Sí, senyores i senyors, avui és el nostre programa número 100. I tenim per tal de celebrar-ho una hora plena de debats, acompanyades d'especialistes i alguna sorpresa més que reservarem pel final. Però posem-nos seriosos un moment, perquè avui, Laia, no és només el nostre gran dia. Home, Judit, som nosaltres les que fem avui 100 programes, crec que sí que és el nostre. No, Laia, no! No t'enganyis! El dia d'avui pertany a unes grans persones que estan sempre al nostre voltant. Sí, avui també és el dia dels nostres estimats oients, que sense ells res d'això no hagués estat possible. Que no, Laia, que avui és el dia de la mare. Avui és el dia d'agrair-los tot el que fan per nosaltres, que sense elles ni tu ni jo, ni els nostres fantàstics oients, serien aquí. Sergi, recorda'm que truqui després a la meva. Sí que és cert que ha de ser complicat decidir tenir fills. Carai, Laia, ho dius com si t'ho haguessis plantejat alguna vegada. Doncs mira, justament ahir em parlava amb un amic, i suposo que els nostres oients coincidiran en que no és cosa lleugera. Què vols dir? Vull dir que no depèn només de la voluntat de la persona, bé, de les persones, que tenir un fill és una despesa econòmica i un canvi radical en la vida de la parella. Però també és una experiència única i preciosa, vull dir, veure com creix dins teu i com s'està creant una vida dins d'una altra persona. Ho sé, I personalment, se'm fa molt divertit veure com pares, mares, fills i germans tenen una semblança física i mental que està predeterminada abans de néixer. Digue'm a mi que soc pasta de la meva mare. Però el que abans intentava plantejar-te és que tenir un fill no és només jugar-hi els diumenges a la tarda, comporta moltes més responsabilitats. I tot i això, tu i jo estem aquí. I si a algú devem tot això, és als nostres pares. T'has parat a pensar que donen tot el seu temps per nosaltres? Vull dir, treballen més hores per poder alimentar-nos, fer-nos rebre la millor educació. I tot i aquest sacrifici que fan, per dir-ho d'alguna manera, hi ha etapes en les que no es vol tenir fills tot i estar preparats. Home, Laia, una pot estar preparada físicament, però no a nivell psicològic. Què vols dir? Per exemple, durant l'adolescència, per molt que la possibilitat sigui allà i que en alguns casos surtin bé, n'hi ha molts d'altres on la mare adolescent es queda sola amb el nen. Què et passa tu ara? Que és un tema seriós. Ho sé, Judit, però és que ahir jo vaig dir exactament el mateix que tu, i el meu amic em va plantejar el següent. Em va dir que quan es parla d'això, sempre es fa com si el noi hagués decidit tenir-lo amb la noia i després hagués marxat o l'hagués abandonat. I on vols arribar? Només en el cas de l'adolescent, pensava ara, però pot ser que l'home no vulgui tenir-lo, i ja ho diu que no vol ser-se'n càrrec, i la mare decideix tenir-lo igualment. En aquest cas, la decisió ha sigut de la noia i no del noi, no? Vull dir que no ha de ser sempre el dolent de la pel·lícula, el pobre. Vols dir que passa gaire sovint, això? Sincerament, no estic especialitzada en embarassades, i menys en les adolescents. Però per sort, avui ens acompanya el doctor Márquez. Laia, no t'avancis, que això havia de ser una sorpresa. Ups. Bé, ara que ja he xerrat més del compte, sí, el doctor Márquez és ginecòleg i ens acompanya avui per afirmar o desmuntar les nostres hipòtesis. Ara que també estarà encantat de respondre els dubtes que tingueu i que ens podeu fer arribar a través del nostre Twitter, Amb el hashtag SomGent100. de fet, aprofito ara que parles del Twitter per remarcar alguna de les piulades més dolces que ens han arribat, com la de la Martina Solans, que diu «Molt gran mama per haver sigut tots aquests anys». O en Jordi Torres, que des de Solsona diu «Realment, mama, no se't pot retreure res. Sempre que t'he buscat, has estat allà. Felicitats, mami». O la Georgina Pérez, que diu «Em sento orgullosa de saber que algun dia la meva nena de 2 anys també m'ho agrairà. Ser mare és al·lucinant». I la tendra piulada de l'Arnau Prescott, que diu «Mama, sé que avui és un dia especial per tu i per totes les mares del món, però per mi, avui no només és el teu dia, sinó que ho són els 365 dies de l'any». Oh! I acabem ara amb el de la Júlia, que ens diu des del Twitter del seu papa seguríssima i orgullosíssima de tenir la millor mama del món. T'estimo! Recordeu que podeu seguir enviant twitters al hashtag SomGent100 i que si teniu algun dubte sobre la maternitat, de seguida el doctor Márquez ens donarà un cop de mà. Nosaltres us esperem aquí amb el doctor Márquez, però abans us deixem amb Fade It, d'Alan Walker. Fins ara! You were the shadow